del Baix Llobregat, també. Són atabalats i venen d'Esplugues de Llobregat. Un grup de percussió de carrer que va començar el 2002 per ritmes tradicionals i a poc a poc va anar creixent fins a arribar a una fusió de ritmes des dels brasilers més moderns. I avui venen aquí per fer-nos gaudir amb el seu ritme trepidant, amb les seves còrios de mare. Aquí els teniu. Atabalats!
María, qué bien que lo hacéis, coño.